Alcaldessa de Benicarló, corporació, directores i directors dels centres educatius representants del Servei d'Educació Plurilingüe i del CEFIRE, mestres, xiquetes i xiquets participants, famílies i públic en general. Bona vesprada i benvinguts a l'acte de cloenda de l'Escola Canta 2023. Enguany estem molt contents perquè ja anem per la tercera edició de l'Escola Canta a Benicarló. Van començar l'any 2019 i només ens ha fet parar la Covid, però això només va ser un paronet per agafar impuls, perquè ja estem així un any més la nostra cita amb el cant, la música i el teatre. Enguany, l'espectacle corre de la mà de les escoles Marquès de Benicarló i Eduardo Martínez Ròdenas i de l'Institut Joan Coromines, que amb l'Ajuntament de Benicarló s'han unit per a tirar endavant conjuntament aquest projecte educatiu que és l'Escola Canta. Un projecte de valors i agermanament que ens ofereix una proposta totalment inclusiva. Des de principi de curs, quan va començar aquest projecte, les xiquetes i els xiquets han hagut d'aprendre totes les cançons i els textos teatrals que formen part d'aquest espectacle, que avui interpretarem. No cal dir que ha sigut un gran treball, que avui de ben segur tindrà la seva recompensa. I és que gaudirem a continuació d'una cantata inèdita, composta expressament per al dia d'avui, que porta per títol La missió de Robbie, obra del compositor Marcel Ortega, amb textos d'Isabel Marín. Així doncs, les xiquetes i xiquets del Marquès de Benicarló i del Ròdenas formaran el cor d'aquesta cantata. També tindrem un grup de teatre format per alumnes de l'IES Joan Coromines de Benicarló per tal de representar aquesta meravellosa història. I la nota musical correrà a càrrec d'una secció de la banda de l'Associació Musical Ciutat de Benicarló. I sense més dilació, senyores i senyors, començarem rebrent amb un fort aplaudiment els músics de la banda de Benicarló. I ara sí, rebrem els veritables protagonistes i aquells a qui segurament ja esteu ansiosos de veure. Demanem la presència a l'escenari de les xiquetes i xiquets participant de l'Escola Canta 2023. Farà la seva entrada a les grades el CEIP Marquès de Benicarló i el CEIP Eduardo Martínez Ròdenas.
Doncs ara sí, ja tenim tots els ingredients per tal que l'esdeveniment d'avui siga tot un èxit. Senyores i senyors, amb tots vostès, la cantata La missió de Robi, sota la batuta del mestre director Pablo Anglès, director de la banda de l'associació musical Ciutat de Benicarló. Bona tarda. Avui vos explicarem una història intergalàctica que podria succeir en un futur llunyà, en qualsevol poble de qualsevol país. Robi és una xiqueta extraterrestre que viu a l'asteroide B614. El seu veí és el Petit Príncep. Son pare és un cíborg i sa mare és extraterrestre d'un planeta que té un nom molt estrany i que ara mateix no m'aclarisso a dir. La gran il·lusió de Robi és ara anar a una escola pública de la Terra, i més en concret, a una d'un poble que es diu Benicarló. Li és igual si és el marquès de Benicarló o el Ròdenas, perquè qualsevol de les dues escoles són magnífiques i estupendes. Els pares de Robi ja fa dies que van enviar la seva sol·licitud de matrícula, i encara que l'administració humana no és molt ràpida, tot acaba arribant. He rebut una carta del planeta Terra. Encara utilitzem aquest sistema d'operatiu tan antiquat?
Pensava que estàvem més il·lusionats, però ves que no. Deixa't d'històries. Voleu saber què diu la carta o no? És clar que sí. Doncs que t'han acceptat a l'escola terrícola. Podries viatjar a la terra i veure rius, muntanyes, rius i gaudir de la natura. A més, t'han acceptat a una d'aquestes escoles del poble tan bonic que és Benicarlo. Uala! I podré tindre llibretes de paper? Llapis, colors, veritat? I coneixeré xiquets i xiquetes terrícoles? Tindran pares cíbors? Mares extraterrestres? Tirarem la casa per la finestra i comprarem tot el que vulgues. Jo no he anat mai a una escola terrícola, però suposo que hi haurà de tot. Quan jo estudiava en el meu planeta, tots érem extraterrestres normals i corrents. Però tu no et preocupes, segur que faràs molts amics i amiguetes. I podré anar soles a l'escola? Puc teletransportar-me, ja ho sabeu. Molts terrícoles van en autobús, uns altres es porten en cotxe. Fa poc comencen a anar a peu o bicicleta perquè el planeta se'ls escalfa. Tu, tranquil·la, pots anar en teletransport. No contamines i estem a 3 anys llum, que són 3 segons per nosaltres. Som-hi, anem a per el kit de teletransport. Escolas molt més,
teletransport al planeta Terra. Coordenades? Baix Maestrat, Benicarló. Informació bàsica del viatge? Assolejat, 22 graus centígrads. Arribada a destinació en 3, 2, 1... I que ho estem anul·lant. Cohete jogue, un cohete jogue, que va a hablar de San Martín, San Martín, ti, ti, San Martín, ti, ti. Un cohete jogue, que va a nubol de cotó, to, to, de cotó, to, to. Un cohete jogue, que va a la capa dos, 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 dos. Zo, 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 un cohete zoe, ya la luna nubizat, totunezat, totunezat. Bon dia, xiquets i xiquetes. Avui tenim una companya nova. Es diu Rob Writer KLU34, però nosaltres li direm Robi. Ve d'un planeta molt llunyà i espero que sabrem acollir-la i fer-la sentir com a casa. Vols presentar-te als teus nous amics? Hola, em diuen Rob Writer perquè m'agrada molt escriure. Quasi sempre ho faig amb el teclat, però també m'agrada molt utilitzar llapis, paper i colors. Tinc l'oïda supersònica, que em permet escoltar freqüències a llarga distància. També m'hi veig per la nit. Ah, sóc la veïna del petit príncep, d'aquest que llegiu així a la Terra. Ma mare és extraterrestre i mon pare és un cíborg. Benvinguda a la nostra escola, Robi. Ara presenteu els patrocinadors a Robi. Jo sóc Toni, sóc molt bona amb el baló. Faig uns TikToks molt guapos i quan siga més gran vull ser youtuber. No està bé que ho diga jo, però sóc la millor. A mi em diuen Laia. M'agrada anar en bicicleta i sé tocar el piano i compondre música. Algun dia els músics de la banda tocaran les meves cançons. Ahir volia ser exploradora de la selva, però després d'escoltar com de bé toca la banda Benicarló, em vull dedicar a la música. Jo sóc Vicila. Visc al carrer del mar, a propet del Mutxola. I ahir és on compro les meves revistes d'història. De major vull ser policia rural o actriu. M'agrada molt la natura i participar en les obres de teatre de la meva escola. Enir, vaig al camí convent. Vull ser meje. Enir, fa poc que ha vingut a l'escola i no coneix bé l'idioma. Vol ser metge. Bé, la resta ja us presentareu després, que ara ens hem de posar a treballar. Vos en recordeu del que vam estar parlant l'últim dia sobre la hidrosfera, les aigües del planeta? Sabíeu que la gran part de l'aigua del planeta és salada? Només un 3% és dolça. Vaig a buscar el mapa a la sala de professors i ja us ho veureu millor. A tots. Què? Heu vist la nova? D'on és aquesta xiqueta tan estranya? De Friquilàndia? No, de l'asteroide B614. Tu t'has vist bé? Eres verda com una granota. Toni, deixa-la tranquil·la. Acaba d'arribar i el que necessita la nostra ajuda. No les teves impertinències. I sí, és verda. I què passa? A mi m'agrada molt el color verd, perquè sóc ecologista. Este dissabte me l'enduré a la baseta de Bobalar i al corral del Petiquillo per a que conega part de la natura. Això sí que mola. No et penses que m'hem passat la història aquesta que dius que ets amiga d'un príncep i tot allò que dius que t'hi veus per la nit i escoltes no sé què. A mi no m'enganyes. I ara em ve al cap allò que em diu el meu iaio Pau. Potser sentim que no ando res, que el que es nou es passarà demà. Té vegades, és com saber mar, que res
Si jugueu amb ella no us convidaré a la meua festa. És una presumida verda i mentidera i no la penso convidar. Soc verda, és clar que sí, però el que no soc és mentidera i no m'agrada gens que parles així de mal de mi. Os porritutxa un pe. Què m'has dit? Robi, m'has insultat? No exactament, és una paraulota sideral i és el que diem quan estem disgustats. Ho sento. No ets la meua amiga. Demà és la meua festa, però només és per als amics. Vosaltres dos no sou amics meus. Filla, com t'ha anat l'escola terrícola? Bé, ja van. He fet alguna amiga. Laia, una companya de classe, m'ha dit que demà jo vol ser música i que em dedicarà una cançoneta a mi. I un xiquet que es diu Anir s'ha portat bé amb mi. Llavors, tot bé. Tens fam? Vols menjar alguna cosa? No, gràcies. Ara vaig a estudiar el que he estudiat avui. Que bé. La nostra xiqueta ha passat el primer dia de classe. No sé, la veig molt trista. Sento que li ha passat alguna cosa i no es la vol contar. Ho noto. Les mares extraterrestres tenim una gran sensibilitat per a aquestes coses.
Bon dia. Que malament he dormit. No tinc massa ganes d'anar avui a l'escola. Puc quedar-me avui així al nostre asteroide? Descansaré i em trobaré com a nova. Ai. Ai. Ai, que la mare tenia raó a nit i no tot ha anat tan bé. Ja t'ho vas dir, Borinot. Vinga, Robi, conta'ns què passa. Saps que la mare i el pare sempre estem per a donar-te una maneta. Per què no falla tota l'estona al micro? No sé, estic un poc confusa. És que no entenc que és per què tenim canal Escola Terrícola. I damunt hi ha una xiqueta que es diu Toni que m'ha dit que sóc igual que una granota verda i que mai serà la meva amiga. I damunt... És com si els altres companys es posaren al seu costat i em deixaren a l'altra banda. Noto com si a dins meu hi hagi una mena de volcà que m'empenta a fer coses roïnes. Entenem el teu disgust, Robi, però no pots rendir-te tan pronte. Tens que confiar en tu i ja veuràs que en un futur, quan et coneixeran, voldran ser els teus amics, fins i tot aquell que tracta tan malament. Els pares de Robi la van convèncer per anar a l'escola. El primer dia no es podia rendir. Davant la injustícia que havia patit el primer dia de col·legi, només li quedava insistir i donar-li la volta a la truita. Hi ha molta gent que li costa veure que els altres no són un perill. Veiem com se va sortir la Robi. I ara, abans d'acabar la classe, m'agradaria que pensareu idees per a reduir la contaminació del medi ambient i les apuntareu a la llibreta. El pròxim dia les posarem en comú. Adeu! Jo crec que els plàstics fan molt de mal al vostre planeta. Si reduïreu el seu ús, la qualitat de vida a la Terra milloraria un munt. Al meu planeta ja fa molt de temps que no fem servir gens de plàstic.
Me encanta la teva idea, Robi. Els humans fem molta brutícia i tractem molt malament el planeta. És una cosa que jo no entenc. La mar, els rius, els animals, són tots una meravella. No comprenc per què insistim tant en brutar-ho tot com si fos un efemer. Mira tu, avui m'he adonat que a més de música, vull ser ecologista. I jo? Creus que puc ser ecologista? La contaminació em posa trista i fan que em fallin els circuits i que em quedi sense forces. Avui és la meva festa, eh? Però només és per als amics. Aquestes bromes no fan cap de gràcia, Toni. Mira el que has aconseguit. Robi s'ha desconnectat del disgust que li has donat. I ara? Et preocupes per aquesta verda? Ara, quan arribi el meu iaio, anirem tots a la festa. Perdona, però tots som tots. I ni a Robi ni a Ariel els has convidat. Ho sento molt, però si ells no van, jo tampoc. I fas molt malament de no escoltar els consells que et diu el teu iaio. Ell sempre et diu que el que no vulgues fer a tu, no vulgues fer als demés. Laia té tota la raó. Tu i Robi teniu més coses en comú de les que et penses. Mira els noms. Robi i Toni. Teniu les mateixes vocals. Per què no trobes oblidat les consonants? Robi segueix sense reaccionar. Què podríem fer per provar d'animar-la? Si fora una terrícola li posaríem els peus cap amunt. Però a un extraterrestre, ves tu què li podem fer? S'ha desconnectat perquè li posa molt trista la contaminació. I a més, Toni ha sigut molt roïna amb ella. Crec que tinc una idea. I si diem coses ecologistes i verdes? Segur que si se li connecten els cables. Bona idea, ecologista. Fem mijajes. Reduir, reciclar, reutilitzar. Reduir, reciclar, reutilitzar. Reduir, reciclar, reutilitzar. Todo el contenido verde dices. Hola, què fas tu així? Voldria demanar-li disculpes a Robi. No està bé això que he fet. He sigut molt injust amb ella. He fet aquesta ocelleta de paper per a tu. Sé que t'agraden molt. Quan vas arribar, vaig pensar que els altres em deixarien de fer cas i m'ignorarien. Però entre els meus companys i el meu iaio m'han fet veure que no m'he portat bé. En realitat, vull ser amiga teua. Tots tenim el mateix valor i no m'he importat gens. Tots tenim el mateix valor i no m'importa gens ni mica, que sí que és verda. De veres, Toni? M'alegre molt que has canviat d'opinió. Jo no he vingut ací al vostre planeta per a molestar ni res d'això. He vingut per a estudiar tot el que es puga. Crec que ara seria un bon moment per a celebrar la teva festa de cumpleanys. Saps que serà la meva primera festa ací a la Terra? I... A més, he descobrit que he vingut ací a la Terra amb una visió, fer una millor versió de mi mateixa, perquè l'escola no és només un lloc on aprendre llengües i matemàtiques, és un lloc on conviure i compartir, on fer amics i amigues. Ara, a més d'escriptora, vull ser pacifista i ecologista. Thank you.
cantants, músics, grup de teatre, la meua sincera enhorabona. Hem vingut en núvols, pareixia que plouria i heu fet sortir el sol i la gent que no porta ulleres està patint una miqueta. Ha sigut espectacular. I què més vos puc dir, senyores i senyors? Això és l'Escola Canta, l'agermanament entre les escoles, l'esforç, el treball conjunt, la solidaritat entre iguals, l'estima, el respecte a tothom i l'alegria i la satisfacció del treball ben fet, com heu pogut comprovar. Venen el moment d'agrair, perquè això no és fàcil, molta gent ho ha fet possible i gràcies al treball conjunt de moltes persones. En primer lloc, moltes gràcies a tots vostès, a totes les famílies pel seu suport. Moltes gràcies a la banda, als seus músics i al seu director, Pablo Anglès. Al grup de teatre de l'IES Joan Coromines. Moltes gràcies també al Departament de Serveis Lingüístics que ha coordinat tot l'acte, a la Brigada d'Obres i Serveis, a la Policia Local, la Creu Roja, a Jaime, el conserge del Ròdenas, per la seva inestimable ajuda. Els tècnics de so que us han portat fins a vostès aquestes magnífiques veus i música. Al Servei d'Educació Plurilingüe i al Cefir Artístico Expressiu de la Conselleria. Moltes gràcies a tots els voluntaris i voluntàries que avui ens heu acompanyat, a tots els mestres que esteu de suport i que també heu col·laborat en l'organització d'aquest projecte. Moltes gràcies als equips directius de les escoles participants i especialment a les mestres de música pel vostre treball, esforç i per la vostra total implicació. Pili García, del Marquès de Benicarló i Salomé Simó, del Ròdenas. I també moltes gràcies a l'IES Joan Coromines i al seu professorat que ha coordinat tot el treball teatral, Javi Guillem i Neus Aznar. I finalment, moltíssimes gràcies a totes les xiquetes i xiquets que ho han fet possible perquè ho han fet genial. Un fort aplaudiment per a ells. Gràcies. Però a mi m'ha agradat tant que m'ha sabut a poc. I crec que aquest públic també, no? I crec que després d'aquests aplaudiments tan forts es mereixen un bon bis. No? Què penseu? Una cançoneta més i mon anem? Bé, doncs ja que m'han donat el poder de la paraula, que otorga el micro, top a mi m'ha agradat molt la rumba de la diversitat. Què trobes, Pablo? Sí? Bien. Pues la tornem a cantar.